Nosaltres, els alumnes de quart de l'ESO de Marista Champagnat, hem realitzat un APS, que consisteix en un projecte d'aprenentatge i servei. El nostre projecte és una marató de donació de sang, i aquest és l'11è any que es realitza en col·laboració amb el Banc de Sang. Per fer-ho, ens hem organitzat en diferents comissions. Cada una tenia un treball assignat. Hi havia els alumnes de comunicació externa, que s'encarregaven de compartir amb el món el nostre projecte. Els periodistes s'encarregaven d'enregistrar el procés i el desenvolupament de tot el projecte. Els alumnes de comunicació interna eren responsables d'ensenyar a l'escola la nostra idea a través de diferents activitats. També hi havia una altra comissió que dissenyava els pòsters per la difusió d'aquell dia i també els cartells i els flyers. Els horaris també han estat organitzats pels alumnes i, per últim, la comissió de detalls. Ha avançat en diferents regals pels donants el dia de la donació. Els últims anys hem tingut molts donants i l'any passat va haver-hi més de 280 persones. Esperem que aquest any puguem superar-ho. I alguns alumnes, si ho multipliques per 90, és una mitja, són molts alumnes que han passat. D'aquests tenim ara mateix, jo crec que un 30% que són donants. I que això és el que s'ha d'aconseguir, conscienciar la població, No ho sé, molt sovint. La veritat és que vaig veure la primera vegada que estava a l'hospital, un familiar estava allà i per tant des d'aquell moment regularment cada X temps dono sang. Va donar sang?